So this is Christmas. El disculpin pregunta als set vents. Nen Jesús? Nen Jesús, on estàs? A la panxa del bou. Sant Josep! Sant Josep! I tu, on estàs? A la panxa del bou, que no neva ni plou. Caganer! I tu? Caganer? On estàs? Estic cagant! De collons vols? El Nadal ja ha arribat, el Nadal està aquí, els borons han tornat. Doncs això, felicitar una mica el Nadal. Per ajudar els nostres oients, pots dir 3 paraules finals? Sí, vull que truquin els vells amics, com sempre, Una paraula? que els de Calella es tranquil·lissin 2 paraules? i la gent de Canet que visca Catalunya i visca això. Molt bé, 3 paraules. Torna, disculpi, torna per Nadal. And so this is